Tot per Terrassa és l'únic partit 100% terrassenc. Les nostres decisions no es prendran en despatxos de Madrid ni Barcelona, es prendran únicament a Terrassa. Som un projecte que tenim la voluntat de fer una política diferent, amb valors, ètica, transparència, proximitat i compromís. I sobretot, un projecte que es basa en les persones. Tot per Terrassa ets tu. Som gent de Terrassa que només pensem en Terrassa.